Bé, avui comença una vaga indefinida a les Illes Balears per la situació de retallades que tenen allà i també per el decret de plurilingüisme que els estan aplicant. Ja tenim dades del seguiment de la vaga, que està sent un èxit total, estan parlant d'un 92% de seguiment a les Illes Balears i nosaltres consideràvem que davant d'una convocatòria tan forta com és una vaga indefinida calia que el País Valencià donara suport a aquesta mobilització, no? Perquè al final també és la nostra lluita. Ens hem juntat moltes entitats de tot tipus, educatives, però també socials, culturals, etc., per a manifestar aquest suport. Que allà, a la pràctica, estaven en un procés d'immersió lingüística del català molt similar al de Catalunya i ara amb la incorporació, amb l'aplicació d'aquest decret, se trenca aquesta immersió i ara estan obligats, diguem, un poc el model de Galícia, unes assignatures en català, unes altres en castellà obligatòriament i unes altres en anglès, bàsicament, no? I això, evidentment, trenca tot el consens que tenien i és un atac frontal a la normalització del català a les Illes Balears. La comunitat educativa, igual que aquí, també ha rebutjat aquest model, però ha estat finalment imposat per el govern del PP de Bauzá. I així estem parlant de convocar, de moment, de cara a la llei educativa i les retallades que estem patint, de cara a octubre també estem parlant de convocar vaga. Com serà aquesta vaga? D'un dia, de 3, de 25, no ho sabem encara perquè encara no està concretada, però aquí tampoc rebutgem cap model de vaga. A les Illes han pres aquesta mesura per la situació que estan atravessant allà, que és complicada també, i així no descartem res tampoc.